Aquest cap de setmana s'ha fet la 28a edició de la cursa de Sant Mus, un esdeveniment esportiu que consisteix en una prova per adults, que puntua la Lliga Championship, i 3 curses adreçades a nens i joves. Totes tenen sortida des de la Rambla del Ferrocarril. En el cas dels adults, el recorregut total és de 10 quilòmetres, que combinen un itinerari urbà de 4 quilòmetres i una important pujada fins als 6 per després tornar al punt de partida. Aquest circuit té un desnivell de 100 metres i està homologat pel Comitè de Jutges de la Federació Catalana d'Atletisme. Rubí és una cita habitual pels corredors de fons i una cursa ben valorada als webs especialitzats. Bé, la cursa ja la coneixia, ja sé per on és el recorregut, ja que porto molts anys venint. Ara portava uns anys que no, però si no recordo malament, fa 25 o 26 anys ja vaig guanyar aquí i ja coneixia el recorregut, o sigui que és atractiu però força dur. I m'he trobat bastant bé, no s'ha sortit massa fort, suposo que la gent tenia bastanta por a la pujada a Sant Mus i tot s'ha decidit al final. Bueno, para mí es mi primera participación en esta prueba y he ido un poco precavido porque no conocía bien el terreno y me habían avisado de que tendía a subir en alguna parte del circuito y bueno, he intentado mantener ahí distancia, pero bueno, aquí el compañero en los últimos kilómetros ha puesto un poco de tierra de por medio y ha sido muy complicado seguirle. El recorregut m'encanta, per això he tornat a repetir, perquè em va agradar molt. M'agraden les pujades i baixades i molt xulo, la veritat. M'he trobat molt bé, sincerament he disfrutat molt. En el cas de les curses infantils, el recorregut és íntegrament urbà, amb 3 itineraris depenent de les edats. Els nascuts entre el 2009 i el 2013 fan 850 metres, els de 2005 a 2008 1 quilòmetre 300 metres i els de 2001 a 2004 més de 2 quilòmetres. M'ha semblat xulo perquè feien baixades i pujades. I has sortit primer de moment o quan has sigut primer? No, he sigut primer quan estàvem a unes conos. Molt bé, està molt bé però cansa molt, és molt xula, a mi m'agrada molt. Sí. Segundos o terceros. Sí. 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 Muy bien el recorrido. Com a novetat, aquesta edició la cursa de Sant Mus estrenava patrocinador. L'ajuda de la marca japonesa Mizumo facilitava que els corredors hagin estat obsequiats amb una samarreta tècnica. La cursa és una proposta esportiva de nivell, però també una activitat consolidada a la ciutat. El recorregut urbà ajuda a donar-li un caire lúdic i popular. La col·laboració de 100 voluntaris, així com la participació dels serveis de control i seguretat, la converteixen en un esdeveniment de ciutat. Enguany, la cursa ha canviat de data, però no ha afectat a les inscripcions, que una vegada més han superat les 300. La Unió Atlètica està satisfeta perquè han pogut organitzar una cursa millor. Crec que de manera permanent la farem al novembre. Ens va més bé per temes organitzatius nostres, perquè era molt a prop d'agost, al setembre tenim molta feina a la UAR, perquè hem de fer fitxes noves entre els alumnes nous de l'escola i s'acumulava molta feina. Llavors ens va molt bé aquest mes de temps per planificar millor la cursa. Un cop superada la competició, els atletes reben diversos obsequis i poden recuperar-se amb els serveis de dutxa, massatges i avituallament. La rivalitat es deixa enrere i comença la part més social de la cursa.